Hi havia una vegada una xiqueta molt bonica que li deien Caputxeta Roja. Un dia la seva mare li va donar una cistella amb menjar per a portar-li a la seva iaia, que vivia enmig del bosc. «Caputxeta, no t'entretinguis, pel camí i no parles amb desconeguts», li va advertir la seva mare. La xiqueta es va posar la seva caputxa roja i es va endinsar en el bosc. Pel camí es va trobar amb un llop molt gran i astut. «On vas, xiqueta?», li va preguntar el llop amb veu dolça. «Vaig a casa de la meva iaia, que està malalta», va respondre Caputxeta Roja, sense saber que el llop tenia males intencions. El llop, molt llest, va decidir enganyar-la i va córrer per un camí més curt per arribar abans a casa de la iaia. En arribar, es va menjar la pobra velleta i es va disfressar amb la seva roba, ficant-se en el llit a esperar a Caputxeta. Quan la xiqueta va arribar, va notar alguna cosa estranya. «Iaia, quins ulls més grans que tens!», va esclatar. «Són per a veure't millor, filla meua», va respondre el llop. «Iaia, quines orelles més grans que tens!», «Són per a escoltar-te millor, bonica meua». «Iaia, quines dents més grans que tens!», «Són per a menjar-te millor». I dient això, el llop va saltar del llit i es va llançar sobre Caputxeta. Però en aquell moment va arribar un caçador que passava per allí i en sentir els crits va entrar a la casa, va espantar el llop i va alliberar la iaia que encara estava a dins de la seva panxa. Des d'aquell dia, Caputxeta Roja va prendre la lliçó